Bon dia. Bon dia. Un gran escriptor, Josep Pla, deia: el meu país és allà on, quan jo dic bon dia, la gent em respon bon dia. On es troba aquest país? En quina llengua la gent se saluda dient bon dia? Doncs és una llengua que es parla a Europa i concretament a la Mediterrània nord-occidental. La major part del territori de la llengua del bon dia es troba a la península Ibèrica, però també es parla en algunes illes mediterrànies, com són les Illes Balears. I, atenció, també a l'illa de Sardenya, en una petita part de l'illa de Sardenya. I també al nord dels Pirineus, ja a l'Europa continental. Bé, el conjunt dels territoris on es parla aquesta llengua està repartit entre 4 estats europeus: Espanya, França, també Itàlia i el petit Principat pirinenc d'Andorra, que és l'únic territori que té aquesta llengua com a única llengua oficial. Però la llengua de què parlem és també cooficial als territoris següents: a les comunitats autònomes de Catalunya, la Comunitat Valenciana i les Illes Balears. En aquestes 3 comunitats és cooficial juntament amb el castellà. I també es parla, sense tenir estatus de cooficialitat, a la Comunitat Autònoma d'Aragó, i concretament en aquest territori, veieu, la Franja, i a la Comunitat Autònoma de Múrcia, en un territori que s'anomena el Carxe. Fora ja de l'estat espanyol també es parla, també sense estatus d'oficialitat o cooficialitat, a el departament francès dels Pirineus Orientals, o Catalunya Nord, i també, com hem vist, a la ciutat de l'Alguer, a Sardenya. Bé, i com s'anomena aquesta llengua que es parla en tots aquests territoris? Doncs a la major part dels llocs on es parla, dels territoris on es parla, el nom que rep és el de català, que és el nom que està també més generalitzat en el context de la ciència lingüística i a nivell internacional. Però al territori valencià, el nom que rep de manera més habitual, tant en l'ús popular com a nivell oficial, és el de valencià. Tant si utilitzem qualsevol d'aquests 2 noms com una denominació composta que els combina, com pot ser català-valencià, el que hem de tenir sempre clar és que ens estem referint a la mateixa realitat, és a dir, a la llengua parlada al conjunt dels territoris que hem comentat, en tots aquests territoris. Quants parlants té aquesta llengua, quants habitants hi ha en aquests territoris? Doncs actualment el conjunt dels territoris on es parla el català valencià comprèn 13.600.000 habitants, dels quals parlen català 9.700.000. I aquesta xifra augmenta encara i arriba a 12.700.000 si tenim en compte totes aquelles persones que entenen aquesta llengua. Això situa el català valencià com una llengua de demografia mitjana a Europa, per davant de llengües com el suec o el búlgar. Veieu que el català valencià és la que està assenyalada amb el color roig. Si tenim en compte la xifra de 12.700.000 catalanoentenents, que és la que hem utilitzat per a elaborar aquest gràfic, se situaria encara per davant de llengües com l'hongarès, el txec, el portuguès parlat a Europa i el grec. Bé, ja per acabar només em resta convidar-vos a descobrir aquesta llengua, el català valencià, una llengua que és vehicle d'un ric patrimoni cultural i que afronta els reptes del futur amb una gran vitalitat. Moltes gràcies per la vostra atenció.